Hola, jo sóc la Marta i és literalment 21 d'octubre, o sigui que comencem amb el balanç lector de les meves lectures del mes de setembre. Saben que estic gravant i els gossos del veïnat han decidit que faran un concert. El primer llibre que vaig llegir va ser un recull de relats de diversos autors que es diu Roots of My Fears, Terrifying Stories of Ancestral Horror, editat per la Gemma Amor, que és una escriptora de terror, és un llibre en anglès, que vaig aconseguir a través de NetGalley, és a dir, és una còpia avançada per ressenyar i que com a amant del terror em va cridar molt l'atenció d'entrada perquè recollia relats de diversos autors que sé que estan tenint una importància en el panorama actual del terror, sobretot anglosaxó, i que bueno, alguns els havia llegit, però la majoria d'ells no els havia llegit i tenia ganes de llegir-ne alguna cosa, i aquí tenia una bona oportunitat per fer-ne un petitet tast. Dit això, en general, si em guiés només per lo que he llegit aquí, a molts d'ells no els tornaria a llegir. I és una pena perquè hi ha hagut alguns contes que sí que destaco molt positivament i de fet crec que em centraré en això. Són 4 que vaig apuntar-me. Un era One of Those Girls, de la Premi Mohamed, que és una autora que ja havia conegut i que de fet heu pogut llegir en català. En el meu cas jo vaig llegir Bachelor of the Forest, que actualment, o molt aviat, editarà Dormevela, El carnicero del bosque, que era una novel·la curta de fantasia, així fosqueta, que em va fascinar i em va fer il·lusió retrobar-me-la aquí i crec que tenim bon feeling perquè ha sigut un dels contes que més m'han agradat d'aquesta col·lecció. La història no és especialment original ni té un gran final, però m'agrada molt la veu que té ella i m'agraden molt també els temes que tractava. Aquesta col·lecció se centra com en aquestes pors ancestrals o pors bueno, que estan en una cultura o, per exemple, jo que sé, en una família. I en el cas del de la Premi Mohamed, tractava sobre una noia que es queda embarassada en una família molt conservadora i que no sap gaire com fer-s'ho. I, òbviament, hi havia un punt sobrenatural que no us explicaré. Llavors, un altre gran punt d'aquest recull va ser un autor pakistanès que jo no coneixia, que es diu Usman T. Malik, i el conte es diu Lal Andi, i la combinació que fa entre folklore pakistanès i terror em va agradar molt, em va enganxar moltíssim i crec que va ser dels pocs relats d'aquest recull de relats que realment em van fer posar una miqueta la pell de gallina. Té atmosfera, té una veu distintiva i un ritme molt ben aconseguits que funcionen a nivell de relat, perquè molts d'aquests relats, jo us explicaré després, però tinc la sensació de que són idees de coses. Després una altra que també em va agradar molt va ser To Forget and Be Forgotten, de l'Adam Neville, que és un altre d'aquests grans autors del terror que jo no he llegit encara. Tenim moltes coses seves traduïdes al castellà, però no hi he arribat encara. I és un relat tens i inquietant que juga una mica amb el tema del terror psicològic d'un vigilant de nit que en un bloc d'apartaments, i té un molt bon equilibri entre el que és el terror psicològic i aquelles escenes que et quedes com què? De l'estranyesa, de que l'estrany pot arribar a ser, doncs, evidentment, inquietant. Una cosa que potser en un altre context seria fins i tot divertida o graciosa, et trauria alguna rialla, et pot fer cagar de por en el lloc adequat. Sí que és veritat que en aquest cas, amb el relat, em costa veure la connexió amb el tema general de l'antologia, però bueno, com em va funcionar també, no m'hi vaig fixar gaire. I l'antologia tanca amb un relat que jo crec que se'l van guardar pel final perquè sabien que era el bo, un relat de la Sarah Deacon que es diu Chalk Bones, que dins d'aquesta antologia té molt sentit perquè tracta de pors ancestrals i en aquest cas és una por que ve de la terra, de les arrels gairebé, i a més és que està superben escrit. En total són 14 contes i jo n'he destacat 4 positivament. Els altres no és que estiguin inherentment malament, però no em van tornar boja i alguns sí que directament no em van agradar. El que vull dir és que no és poca cosa, però en conjunt tampoc és gran cosa. I algú comentaves que molts em semblen que estaven com a mig fer com una cosa comprimida, com que havien tingut una idea i doncs aquí tens l'esquelet d'una història que potser no faré servir per una novel·la perquè no em dóna per fer una novel·la, però jo crec que, hòstia, l'art del conte n'has de saber molt per perfeccionar-lo. I aquí no sé si hi havia poques ganes, no sé si realment seran autors que, si mai em decideixo llegir res més seu, són autors amb els que no acabaré de connectar o simplement que, mira, van tenir
amb el dia. No és una antologia rodona, però bueno, m'ha servit per tastar alguns estils, saber el que m'agrada més, el que m'agrada menys, i descobrir alguns autors, això que m'emporto. Després vaig llegir un llibre que l'autora i l'editorial van tenir l'amabilitat de fer-me arribar, que és No va quedar res, de la Maria Escales. Ja vaig comentar-ho quan vaig fer la ressenya a Instagram, però em crida l'atenció quan a vegades hi ha com un afartament, com si la gent ja s'hagués cansat de parlar de la Guerra Civil. I quan vaig estudiar, de fet, una de les meves carreres cinema i mitjans audiovisuals, hi havia molta gent que expressava la seva extenuació, el cansament ja de veure pel·lícules de la Guerra Civil. És una cosa que sempre m'ha xocat perquè en un país com en el que ens ha tocat pertànyer es va viure un trauma gegant no fa ni 100 anys, doncs és innegable que ho tocarà tot. Si parlem d'històrica i si no parlem d'històrica també, o sigui, es va viure una cosa que està afectant a dia d'avui també per com es va resoldre o no es va resoldre en realitat. Així que bàsicament és impossible parlar del nostre passat sense tocar la Guerra Civil, és impossible, no es pot. Encara que tu diguis, jo explicaré una història d'una altra cosa que no té res a veure amb la Guerra Civil, allò va passar, allò està allà com un bolet i no ho podem negar, perquè a més, com deia, explica com som encara a dia d'avui. I Maria Escales aquí ho fa molt bé, o d'una manera molt interessant, perquè se centra en un únic succés que va passar al poble de Llers, que és que els republicans estaven fent servir l'església com a polvorí i quan vam veure que tenien la guerra perduda, per no deixar tot aquell material en mans dels sublevats, van decidir fer-ho volar pels aires sense preocupar-se de si l'explosió s'emportaria per davant la resta de poble, que és el que va passar. I anys després aquesta gent encara seguien amb un poble a mig reconstruir, perquè ningú els ajudava. I Maria Escales el que fa és agafar aquest succés únic, però fer-lo servir per reflexionar en general. El llibre s'explica de manera ficcionada qui eren els veïns abans i després d'aquest succés tan únic, i la cronologia abasta moltíssims anys. Veiem qui eren, d'on venien i les conseqüències posteriors, i tot i que no tothom va tenir una llar que va volar pels aires, sí que és veritat que a la guerra sempre hi ha una cosa comuna, que és gent que ha quedat desemparada, que ha quedat sense casa, que ha quedat sense res, i aquesta cicatriu que tenen aquests habitants de Llers doncs, ens serveix per parlar en conjunt d'una guerra civil que va deixar molta marca. Jo sempre ho dic, però vaig fer el TFG sobre unes cartes que va enviar el meu besavi, que va ser represaliat pel franquisme, jo en clau d'arxivística, perquè la meva segona carrera va ser gestió d'informació i documentació, i el vaig fer des de la vessant arxivística, i això em va permetre conèixer moltes coses que no sabia, moltes coses que s'havien callat perquè s'havien de callar, però moltes coses amb les que puc fer connexions en aquest llibre, perquè al final és el que dic, és una història col·lectiva, és una història de tots, per molt que ens estiguem centrant en una cosa que sí que va afectar només doncs, a la gent de Llers. Al final, el rerefons fa que aquesta història sigui una més d'aquestes que encaixen en una espècie de mosaic que formen la nostra memòria col·lectiva, la nostra memòria històrica, i que al final expliquen qui vam ser i qui som a dia d'avui. Per tant, jo opino que no hem de deixar d'explicar històries d'aquestes, perquè formen part de la nostra història col·lectiva i l'enriqueixen, i aquí Maria Escales doncs, ha posat un granet de sorra amb el seu llibre. Després vaig llegir The Burial Tide del Neil Sharpson. És un llibre de terror amb folklore irlandès. I el llibre comença amb una escena superangoniosa, que és amb la mare, que serà la nostra protagonista, despertant sota terra en el seu propi taüt i havent d'escapar fent servir les seves pròpies mans. Jo això és una de les meves grans pors i suposo que de qualsevol persona humana normal. I amb aquesta situació superangoniosa que comença el llibre ja et deixa clar una mica quin serà el to, i la veritat és que no abaixarà el ritme en cap moment. Quan la mare aconsegueix sortir del seu taüt, descobreix que està en una illa petita d'Irlanda que es diu Inishbanock i que els habitants d'aquesta illa són una mica peculiars. En teoria torna amb el seu marit, del que ella no recorda res, i li expliquen en quines circumstàncies es va produir la seva suposada mort, que l'havien donat per morta equivocadament. I sí que s'estranyen de veure-la tornar, però tampoc tant com podries imaginar que s'hauria d'estranyar algú quan una de les teves veïnes torna d'entre els morts. Tothom sembla que li amaga alguna cosa, que hi ha gent que la vigila des de les ombres, i la mare, que no és tonta, comença a ensumar-se alguna cosa i diu: aquí hi ha alguna cosa que no acaba de quadrar, no confio en ningú, així no puc viure, he de començar a investigar. Però quan comença a investigar comencen a sortir cossos decapitats, bèsties sorgides d'això del folklore irlandès o dels teus pitjors malsons, i mogudes en general a les carosetes. Jo vaig passar una bona part del llibre sense entendre cap on anàvem. Sí que tenia la sensació de que hi havia unes peces que estaven esperant a ser encaixades, però que l'autor m'ho estava dosificant de certa manera
perquè jo estigués allà enganxada, i ho va aconseguir, jo estava enganxada, i en aquest sentit tenia la sensació de que estava en bones mans, i sí, va resultar que al final estava en bones mans perquè tot acaba encaixant, tot té sentit, i m'agrada molt com ho fa perquè combina diferents punts de vista, i sense tenir por de que acompanyar un altre personatge et pugui desvetllar alguna cosa que és essencial per mantenir el misteri, sinó que per contra, cada cop que et desvellen alguna cosa et quedes una miqueta més descol·locat, però mica en mica sí que va connectant tot. I la mitologia irlandesa en aquest llibre té una gran importància, i no té una gran importància només com a tretzo o com a element distintiu, de dir, aquí què hi posarem? Vampirs, aquí què hi posarem? Follets, aquí què hi posarem? Coses de la mitologia irlandesa. No, té un punt de que té sentit en aquesta història, està lligat una mica amb els temes, i a més la manera en la que està escrita és com molt atmosfèrica, et fa sentir aquella Irlanda humida, fosca, tot el dia grisa, plena de boira, fang, secrets. I la illa és gairebé un personatge més, va arribar a un punt que jo ja no em fiava de ningú, però és que per no fiar-me no em fiava ni de la pedra que m'estava mirant des d'allà a terra, perquè tens la sensació de que està allà, de que està a Inishbanock, és perillós, que la terra té una màgia. I en centrar la història en un lloc tan petit, ja no només un poble petit, sinó una illa, en la que ha viscut durant molt temps generacions d'una mateixa família, tens la sensació de que hi ha com unes rancúnies que s'han anat arrossegant, que hi ha més coses en joc que el que estem veient en aquell moment. I a més, molt important, surten foques. Surten foques i tenen pes en la història. I com una persona que el seu, no animal, el seu ésser viu preferit són les foques, això és molt emocionant. Perquè, a veure, foques, vale? Que són com els gossos de l'aigua. Emoció, eufòria, queda tots els meus diners, Neil Sharpson. I ara, fora bromes, al final és molt satisfactori, al final tot acaba encaixant i té un punt de revenja de dir sí, mare, jo he estat aquí amb tu i ara podem dir-li a tota aquesta gent que se'n vagi a la merda. En resum, un llibre molt intens i, sobretot, crec que la paraula que faria servir per definir-lo és original, és molt original. Després vaig tenir una gran decepció. Vaig llegir Leyendas de Otoño del Jim Harrison perquè em va agafar, no sé, m'agafen rampells. I un dels meus rampells va ser llegir-me el llibre en el que es basa Leyendas de Pasión, sí, la pel·lícula protagonitzada per Brad Pitt, que no he vist. I en teoria aquesta novel·la és una de les grans novel·les americanes, però jo tinc opinions. En realitat no és una novel·la, són 3 novel·les curtes que estan juntes a nivell temàtic, potser, espiritual, gairebé. En la primera tenim un home que es lia amb la dona d'un narco, els descobreixen, els donen una pallissa, a la dona li fan coses molt lletges. I llavors ell, perquè les dones òbviament no tenim cap mena d'importància, ni tenim entitat, ni tenim autonomia, ell decideix venjar-se d'aquest narco. En la segona tenim un senyor a la seva crisi dels 50, literalment. No és gaire més que això, és un senyor que l'estem seguint. Té la crisi dels 50, molt respectable, tothom s'ha de fer gran, i que comença a viure d'una altra manera. I en la història final, i perdoneu perquè canvia la llum perquè és d'aquells dies ja de tardor que se li en va la xota el temps. A la final, que és la que inspira la pel·lícula, hi ha 3 germans que se'n van a ara no sé si la primera o la Segona Guerra Mundial. Només en tornen 2 en condicions una mica i la mort d'aquest tercer els trasbalsa, i el germà del mig, que és el que està una mica més pillat, que és el Brad Pitt, fa coses, torna encara més boig del que estava. I jo, si hagués de resumir, aquest llibre seria misogínia i molt rotllo. Jim Harrison, tio, t'enrotlles com una persiana. No seré jo qui digui que no sap escriure. Unes imatges precioses, unes descripcions de paisatges, uau, però és que no hi he entrat gens. Les històries no m'interessaven, això que ho vaig intentar amb totes les meves forces, perquè va ser un llibre d'aquells que jo havia decidit que m'havia d'agradar. Però al final és que m'ha semblat una altra època en el pitjor dels sentits. Una cosa antiquada, amb uns valors antiquats. Hi ha clàssics, fins i tot clàssics moderns, que veus que van estar escrits en una altra època, però que tenen alguna cosa que és atemporal, i fins i tot si els veus vells, no? Veus coses que són símptoma de la seva època, entens perquè són clàssics. En aquest cas no, he vist una cosa vella, antiquada, i no se m'ha posat gens bé el tracte cap a les dones, perquè ho he trobat que era exagerat, que no era ja ni símptoma de la seva època, he trobat que era misogínia pura i dura. I és bastant heavy, sobretot en el primer relat, i no sé si amb això ja se'm van creuar els cables o què, però és una llàstima perquè jo estava preparadíssima perquè aquest llibre m'encantés. I doncs aquí estem i així hem quedat. Se m'ha quedat el té fred perquè en comptes de veure'l el vaig sacsejant per aquí. Un altre llibre que vaig llegir va ser Un mag de terra mar de la Úrsula K. Le Guin. Era hora, aplaudiments,
gent que s'aixeca. És el primer llibre de la saga juvenil del cicle de Terramar i estic content d'haver-lo llegit per fi. En aquest llibre seguim el Jet, que des de petit mostrarà que té com certa habilitat per la màgia fins al punt en el que l'agafaran en una acadèmia de mags. Bueno, tindrà un mentor i aquest mentor li dirà tu vals per això, vés a aquesta acadèmia de mags. Però precisament aquest noi que té tanta habilitat comet un error desafiant un dels seus mestres i aconsegueix que una cosa molt fosca i indeterminada el comenci a perseguir a partir de llavors. I es passarà tot el llibre fugint d'aquesta espècie de foscor que una mica amenaça amb, encara que ell sigui supervàlid, doncs estroncar-li una mica els plans que tenia de futur. Lewin presenta un món que és molt ric, que fins i tot a dia d'avui, encara que estigui escrit de fa tant temps, em sembla molt original, i és un mèrit que em sembli tan original quan ha sentat les bases de tants altres llibres, és a dir, que hem vist coses similars. L'estil, o més aviat del món, o la manera d'entendre la màgia, també diria que és diferent de la que nosaltres normalment estem acostumats. Són uns mags que practiquen la màgia i que veuen el poder, diria, d'una manera molt especial, no tant com per dominar-la, sinó per obtenir un coneixement del món. Jo crec que això parla molt de la filosofia que tenia Lewin i que es deixa entreveure quan llegeixes textos seus o llibres seus i que és una mostra de com ella veia el món. I com us deia, és innegable també que ha assentat les bases d'una fantasia així centrada més en el coming of age. Dit això, no sé què em passa amb la Lewin, que no aconsegueixo connectar amb les seves novel·les. Jo me les llegeixo. M'agraden, però no hi acabo d'entrar a tope. Jo no vull que m'agradin, jo vull que m'encantin, vull que em tornin boja. Però hi ha una cosa que és com que em manté lluny dels seus personatges. No sé si és la manera de narrar, té una manera d'explicar les coses que jo sento que no estic vivint la història, sinó que l'estic veient des d'un pla molt allunyat, com que és una cosa que ha passat i me l'estan explicant. I em fa molta ràbia, perquè és una d'aquelles autores amb les que jo voldria anar a tope, perquè em sembla, a nivell teòric i de conviccions, una persona amb la que tinc molt en comú. Ella és interessantíssima, el que representa, el que presenta, tot m'encanta, és icònica, però no acabem de fer clic, aprecio la seva obra, ja us dic, m'agrada, però hi ha alguna cosa que fa que en la mateixa frase en la que el reconec que és una gran autora, hagi de puntualitzar que mai serà una de les meves grans preferides. Dit això, seguirem la saga, sense pressa, sense pausa, però sí que tinc curiositat per anar veient com avança. Linaje, del Kielan Patrick Burke. Aquesta història comença també forteta. Tenim a la Claire que està escapant-se a través d'uns camps buscant ajuda perquè és l'única supervivent d'una massacre en la que una família de caníbals ha atacat, torturat i assassinat a un grup d'amics. I ella, per coses de la vida, s'ha pogut escapar. A partir d'aquí, el que ve no és només supervivència pura, és aprendre a viure amb aquest trauma. És una cosa més psicològica. Explora el després d'aquest gran moment de violència, les conseqüències que té. I ella ha de conviure amb la culpa d'haver sobreviscut, amb el trauma del que li van fer i també amb unes ganes de venjança irrefrenables amb les que no sap què fer. Però hi ha molt de posar-nos en la ment de la Claire, entendre el patiment, no? I cap a la segona meitat potser sí que ja tornem una miqueta per raons de la trama, no? Perquè la cosa avanci sent una miqueta més explícites. A mi potser m'hauria agradat més seguir explorant el que aquest trauma ha significat per la Claire, però s'introdueixen altres punts de vista. Tenim a ella mateixa, tenim el germà d'un dels assassinats que vol venjança, o fins i tot a un dels membres d'aquesta família, que és gairebé una secta, que s'està desviant una miqueta d'aquestes normes que tenen i que creuen com si fos una llei sagrada. I això el portarà a enfrontar-se amb el líder d'aquest grup, que és el patriarca, que és un patriarca molt autoritari i violent, i és veure com aquest grup, al final, d'una manera o altra, ha afectat a diverses persones, també d'una manera o altra. Clar, per mi és interessant, però trobo que hauria pogut ser encara més interessant. Ja us dic, aprofundint una miqueta més en com la Claire viu el que viu ara en el present amb el que li ha passat. I, per exemple, aquest personatge que forma part del clan m'hauria agradat molt que li acabés donant una volta a la cosa, però li acabem perdent la pista i agafa molt protagonisme un personatge que a mi em sembla molt típic, que és el veterà de guerra, que es vol venjar i que és boníssim amb el seu i la violència està justificada si l'exerceix ell. I a mi aquests personatges em carreguen una miqueta, a no ser que estiguin fets d'una manera molt particular. I aquí
va ser el cas, i a més és un paio amb el que jo no puc empatitzar, perquè fa realment unes reflexions, uns paral·lelismes amb l'11S i amb totes aquestes guerres a l'Orient Mitjà dels americans. I dic que és ben bé que el de ser americà és una malaltia mental, gairebé. Dit això, que sembla que no m'hagi agradat, em va agradar. Hi ha escenes molt dures, tant per la càrrega emocional com per la crueltat. Hi ha imatges que són molt potents a nivell de mutilació, imatges molt morboses, i s'hi veu clarament la influència del terror rural i sobretot de la matança de Texas. Tot i que aquí es fa servir per reflexionar sobre el trauma i sobre el dol, i jo crec que la matança de Texas anava per una altra banda. És un llibre que és fosc, que és incòmode, és molt cru, és un llibre per amants del terror, no, aquest sí que no el recomanaria així lliurement perquè pot ser bastant bèstia, i trobo que l'autor fa una gran feina transmetent aquesta desesperació, la brutícia, el fang, sents que se t'enganxa la pols d'aquells camps, i m'ha agradat aquest contrast que fa entre el terror que és psicològic, el que t'ha quedat, t'has d'enfrontar amb els teus propis records, i aquest horror més físic. Sí que és cert que m'ha faltat alguna coseta, però en general estic contenta d'haver-lo llegit. És intensa i si us agrada el terror, endavant. Després vaig llegir un altre llibre amb el que m'agradaria agrair a l'autor i a l'editorial que em fessin arribar, que és El joc del silenci de Gil Prat sobre Roca. I en aquest llibre tenim a la Carla i el Jan, que ho tenen tots, són joves, han aconseguit fugir de la ciutat, tenen una nena preciosa i han trobat un equilibri perfecte entre el treball i la família, i els permet dedicar temps a les coses que realment els importa i al centre de la seva vida, que és aquesta nena preciosa d'ulls blaus, que és la Valèria i que enamora tothom. Fins que, ailas, la Valèria comença a comportar-se d'una manera una mica estranya, la tensió va creixent i la Valèria un bon dia desapareix. Hi ha una presència inquietant que plana sobre aquesta família idíl·lica, i al final la Valèria acaba desapareixent, i a partir d'aquí és quan entrem en el que seria un thriller domèstic i combinem capítols curts del present, de com s'està duent a terme la cerca d'aquesta nena, en capítols molt curts i àgils, i llavors capítols en els que l'autor s'esplaia més i que ens expliquen què va passar dies abans de la desaparició. I en aquests fragments més lents és on es va desenterrant els secrets i tensions que faran que caigui aquesta façana de família perfecta i que puguem començar a intuir què pot haver passat amb la Valèria. Les revelacions tenen un ritme com molt cinematogràfic, l'autor és guionista i jo crec que es nota perquè tenim tensió constant i escenes que et faran posar la pell de gallina, i constantment acabem els capítols amb aquella típica frase que et farà dir vinga, un capítol més només. I quan t'has adonat compte, t'has polit el llibre. Però alhora, encara que sigui trepidant, crec que no sacrifica ni els personatges ni la trama, i tot està explicat amb prou detall com perquè entenguis bé com són aquests personatges i què és el que els mou. Enteneu-me, no sembla arbitrari. És un d'aquells llibres que llegeixes en un parell de dies fàcilment, perquè no pots parar fins que descobreixis on és la Valèria i, sobretot, per què no hi és la Valèria. Una novel·la altament addictiva, d'un talent nacional, i jo, personalment, seguiré el que faci aquest autor. Després vaig llegir Acquired Taste del Clay McLeod Chapman. És un llibre que recull un bon grapat de relats d'aquest autor, i són relats que ja havia publicat en altres llocs, però que estan compilats aquí en un sol volum. També va ser un llibre que vaig treure de NetGalley, és a dir, una còpia avançada per ressenyar digital, i ha estat la primera vegada que he llegit aquest autor i m'ha sorprès moltíssim, i m'ha sorprès de manera positiva. Per mi el que més ha destacat és la seva imaginació desbordant, la capacitat de convertir qualsevol objecte quotidià, qualsevol cosa aparentment molt normal, a buscar-li aquell punt inquietant i construir un relat al seu voltant. A més, els relats són molt diferents entre ells i constantment t'estàs preguntant què t'espera en el següent capítol, no? En el següent relat. Hi ha contes commovedors, com per exemple Stay on the Line, que tracta és un drama, tracta sobre el dol i sobre el deixar anar, en clau de terror sempre, però és un relat molt emocional, molt commovedor. D'altres que directament són grotescos, com Pump and Dump, que jo encara estic intentant superar. Moltes gràcies pel trauma, perquè és una cosa hiperpertorbadora, i llavors coses que dius, se t'ha anat la olla, que són còmics absurds, com per exemple Baby Carrots o Who Brings a Baby, que et fan riure. I llavors entrem en el gran tema, que és que en té alguns que fan sàtira política, com The Spew of the News o Keep It Civil, no són els únics, i jo crec que aquí té un gran mèrit Chapman en un moment en el que sí que l'opinió està molt polaritzada, però sembla que si ets una figura pública o algú que s'hi juga tot a caure bé, a vegades potser no convé parlar més del necessari.
I a aquest autor li dona igual. Li dona igual que tu sàpigues que pensa que ets un fatxa. Sap perfectament què vol dir, què està disposat i sobretot què no està disposat a tolerar en el panorama actual, t'ho pensa deixar clar, i a més no sembla forçat, sinó jo trobo que està molt ben introduït en aquestes històries de terror i demostra una vegada més que el gènere de terror és un gènere per parlar de les preocupacions del moment o d'aquelles grans preocupacions de la humanitat. Però en un moment en el que el feixisme està en alça, és inevitable que en el terror es parli d'això. I jo sé que hi ha molta gent que li molesta. I si et molesta, pregunta per què és. O sigui que aquest autor és l'enèsima demostració de que el terror pot i ha de parlar de la societat, de les nostres inquietuds més profundes i dels perills als quals estem exposats. En resum, per mi és imprescindible per qualsevol fan del terror, a mi ja em té guanyada, a més li vaig enviar un missatge per Instagram per preguntar-li sobre un dels relats, perquè feia sortir un ninot que a mi em semblava, i li vaig dir, t'has inspirat amb els labubos, els aterradors i pertorbadors labubos? I em va dir, doncs no, però podria perquè són horribles, i jo, que sí? I em va dir, no, em vaig inspirar amb aquests, i això, o sigui que a més és un tio de puta mare que contesta a l'Instagram. I ara som amics. I finalment, per tancar el mes de setembre, tornem amb aquells llibres estranys que no fan per mi i que canten com una almeja en el balanç lector, perquè queda inaugurada la temporada del club de lectura al qual assisteixo, club de lectura en anglès. Per tant, començaran a sortir llibres d'aquests i es tracta d'Avenger del Frederick Forsyth, que és un llibre d'un reputat autor del que jo qualifico com a thrillers per pares. I sí senyor, aquí tenim una senyora novel·la d'un noi americà que és assassinat a Bòsnia durant la Guerra dels Balcans, o no, diria que ja passada la Guerra dels Balcans, i qui l'ha assassinat és un conegut criminal que, pobret, no sap el que se li ve a sobre perquè els estatunidencs són els millors i seran els que el portaran, el tancaran a la garjola. I ja pot apretar a córrer perquè són els millors, són els que més recursos tenen, els que més es busquen la vida. Déu beneeixi Amèrica! La primera meitat del llibre se la passa presentant-nos personatges que no tens molt clar què tenen a veure uns amb els altres, i he de dir que està superben construït perquè tots tenen alguna cosa a veure els uns amb els altres. Què passa? Que me'ls presentes amb un detall, que noi. He fet un curset accelerat sobre els Balcans, sobre el Vietnam, sobre les guerres, i jo ho sento, però se m'ha fet una miqueta dens. Perquè en alguns punts dius, Frederic, jo sé que tu ets molt llest, jo sé que tu t'has llegit la Wikipedia, però és culpa meva, ho has de posar tot el llibre? Una cosa és que m'introdueixis una mica de context, que és molt interessant, m'agrada aprendre coses. L'altra cosa és que sembli que he obert un llibre d'història, perquè, digue'm boja, però si volgués veure un documental de la 2, posaria la tele i veuria un documental, no em llegiria el teu thriller. A nivell d'exposició i de la informació que aquest home em peixia a la força, m'ha saturat bastant. I és una pena perquè quan la trama avançava, quan hi havia realment escenes d'acció o sobretot diàlegs, els diàlegs m'han encantat, doncs m'agradava com ho feia, estava escrit amb un ritme molt guai, un llenguatge molt xulo, els personatges eren tots superllestos, se les anaven fotent, no?, allà amb un diàleg, no t'ho dic però t'ho deixo caure, però cada cop que introdueix un personatge saps fins i tot les dioptries que té i el seu context sociopolític, però no en plan t'ho vaig plantant i no te n'adones, no, en plan, hola classe, pàgina 52, paràgraf 2, pesat, molt pesat. I ja us dic que és una llàstima, però estem davant d'un cas d'aquells que no m'està interessant el que m'estàs explicant, escrius molt bé, ho lligues tot molt bé, però no ets tu, sóc jo, una miqueta tu també, però sobretot sóc jo. I fins aquí el molt atreçat balanç de lectures del mes de setembre comença a ser tradició. Jo crec que ho podríem fer ja tradició, no? Espero ja a finals del següent mes per parlar-vos de les lectures i així us tinc esperant. Gràcies per veure'm, fins i tot quan us tinc esperant infinitament per treure un vídeo d'aquests meus parlant-li a la camareta. I sense res més a dir-vos, ens veiem de nou en el proper vídeo. Apa, siau!